Cap de setmana de Fira Aquelarre a Tarragona. I creieu en el món de l'esoterisme? Heu fet alguna consulta del tarot? I de l'horòscop, creieu en les bruixes? Són les preguntes que us llancem aquesta setmana al Digues la teva. No us perdeu el programa d'aquest dimecres a Ràdio Ciutat de Tarragona. Digues la teva, el programa de Ràdio Ciutat de Tarragona on tens molt a dir. Digues la teva. Adrià Requesens.